No, és que si aposten més, llavors saltarien cap a la... No, és que dona molta inflació. No, dona molta inflació. No sé com. L'impuls de la inèrcia fa que es pugui... Perquè això aquí... No, això és perquè posarà les mans. Però si s'aturó, que se'n gira, que no es caigui, que no caigui fort. Aquest fa les mans...